Macondo. Estem a Daresbury, Regne Unit, l'any 1832. Frances Jane Ludwig i Charles Dodgson tenen un fill, Charles Dodgson. Aquest nom no em sona. Segur que està bé el nom? Sí senyor, avui farem una biografia molt interessant. La família Dodgson és membre de l'església anglicana i molt conservadors. Professionals en conserves d'anxoves i tonyina. Tots es dediquen a l'exèrcit o l'església. Les dues coses a la vegada són molt difícils de fer. El seu pare era un matemàtic que per casualitats de la vida va acabar sent rector rural i la seva esposa... La mare del protagonista. Exactament, era la seva cosina. La mare del prota d'avui és la cosina del seu pare? Sí. Aquests lligams de família em recorden molt als Borbons. Bon exemple. El nostre protagonista és el tercer fill de la parella. El gran. Aquests no han buscat la parelleta, ja van a pel carnet de família nombrosa. Després neix un altre fill. I un altre. I un altre. I un altre. I un altre. Ep, ja està bé de bebès plorant, ostres. M'estan taladrant el camp. Quants fills són en total? 11. 7 nenes i 4 nens. Però al segle XIX es moriran uns quants i ens quedarem amb 2... Doncs no. Per sort o per desgràcia. Tots viuen fins a arribar a adults. El pare és nomenat rector de Crofton-Tis. Com has dit que es diu el poble? Crofton-Tis. Vale, no ho negaré. He hagut d'escriure com es pronuncia bé per no cagar-la. Ara, tota la família fa la mudança. Doncs amb 13 persones necessiten uns quants camions. El nostre protagonista... En Charles. Exacte. Viurà durant 25 anys allà. En Charles és educat a casa. Sens dubte és un crac llegint i escrivint. Amb només 13 anys publica petites revistes. El nen apunta maneres. Però també és un crac dibuixant. Ho té tot, aquest nen. No tot pot ser bo. Ja tocava... En Charles és tartamut i per això estudia a casa. No volem assajadors. La tartamudesa només la té amb els adults. Amb els nens parla de conya, però amb els adults s'encalla més que una escopeta de fira. Més o menys. La felicitat acaba ràpid, ja que en Charles té un diagnòstic d'un senyor de 90 anys. Ostres, tu, què li passa? És sord d'una orella per una febre. Té unes grans migranyes i molta tos. Però hem deixat molt de costat totes les seves tares d'en Charles. És sord, té migranyes i tos de gola. Bé, què més? Com que la seva vida no és fàcil, decideix escapar amb la lectura. Quina frase més maca t'ha sortit. Oi que sí? Als 14 anys l'apunten a un internat. Ara li fotran el cap al vàter. Pobre Charles. Doncs no. Precisament, ara és ell qui és l'assetjador. Serà... Com pot ser, Charles? Això no m'ho esperava. Charles, m'has decebut. A mi també, Charles. Però també defensa els més petits de l'escola. Bueno, una cosa per l'altra. A l'escola és un crac, d'aquells que fan cosa. Fan nosa de com de bé ho fan tot. Però en alguna matèria era millor que en altres, no? Doncs sí, a matemàtiques, com el seu pare. Aquesta biografia em té molt encuriosit. Digues, no sé qui és. Ah, espera. Com tot bon matemàtic, el següent pas és anar a... Oxford. Ah, exactament. Però ha de tornar perquè li arriba una carta de que la seva mare ha mort. Quina putada! De què s'ha mort? De sobte. Segons el metge, ha mort de meningitis o vessament cerebral. Ni el metge tenia clar de què s'havia mort. Ara, el nostre Charles es distreu molt a classe. Llavors pot ser qualsevol persona. Qui no es distreu? I a mates... Però en Charles té una beca. Doncs adeu beca per dropo. Ara,
És ell qui és professor de matemàtiques. En Charles és el nostre profe de mates? No, és mestre al Christ Church College durant 26 anys. Un profe mig sord, amb més enfermetats que una residència d'avis. I ara li detecten epilèpsia. Bueno, era d'esperar. Les mates són massa pesades i decideix ser fotògraf als 24 anys. Però si nosaltres fem biografies d'autors, no de fotògrafs. Espera i veuràs. Les seves fotos són una mica peculiars. No fa fotos de menjar? No, Fa fotos de viatges? no, Fa fotos de gent? sí. Més concretament a nenes petites despullades. Fish in the sea, you know how I feel. D'acord. Ara has superat totes les biografies que hem fet. I no és que hagin fet masses. Alexander Kitchen és la seva model preferida. Li fa més de 50 sessions de fotografies. Això m'olora malament. Però demana permís als pares de les nenes. Ah, bueno. Doncs llavors res, tot molt normal. A ell no li agrada la paraula despullat. Ell diu que és un vestit fet del no-res. Charles, ho pots vestir com vulguis, Mai millor dit. però això és molt xungo. La gent comença a creure que és una mica pedòfil. Una mica? Però una mica, Quasi res. Un nou professor arriba a l'escola amb la seva família. Tenen fills? Sí, 2 nenes. Esperem que no siguin fotogèniques. En Charles comença a fer-se molt amic de la família. Sobretot amb les nenes, oi? Sí, amb la petita. El 4 de juliol de 1862 van al camp a fer un pícnic. Alice li demana que li expliqui una història. Llavors s'inventa la història d'una nena que cau a un forat i apareix a un món fantàstic, on els animals parlen i les cartes de pòquer són soldats. L'Alice li diu que ha d'escriure la història. A la nit l'escriu abans que se l'oblidi. El títol és Les aventures d'Alícia sota terra, amb dibuixos d'en Charles. Tres anys més tard, decideix publicar-ho, però no acaba de trobar un nom. Té moltes opcions. A veure, digues. Alícia al món de les fades? No, La hora punta d'Alícia? no, Les aventures d'Alícia al País de les Meravelles? aquest sí. No em diguis adiví, però amb aquest farà negoci. Però no ho signa amb el nom de Charles Dodgson, sinó amb Lewis Carroll. Ho sabia! Ara s'ha fet famós. De què va el llibre? Alícia està al camp i veu a un conill blanc que va corrents perquè diu que arriba tard. El segueix i cau a un forat d'un arbre. Allà coneixerà molta gent extravagant. Dodo, l'ocell polivalent. Els bessons Domissol i Solmidó. Qui són aquests? Són els bessons que, amb el nom original, es diuen Tehuetlum i Tehuetle, o altres versions com Patachunta i Patachun, Tararí Tararà. Tenen molts noms. Doncs sí. El barretaire boig, la llebre de març, la reina de cors, la falsa tortuga, Bill el llangardaix. Alguns més tocats que altres. Ara és tan famós que rep més de 2.000 cartes de fans al dia. A mi no m'arriben ni missatges de la família. Algunes les contesta al revés, així s'ha de mirar a través d'un mirall per entendre-la. Llavors, quantes cartes va rebre en total? 98.721 cartes. Ha contestat tantes cartes El déu de les cartes. que llavors decideix publicar un llibre sobre com escriure cartes. Anys després, publica la segona part, Alícia a través del mirall. El 1880 torna a la fotografia i es converteix en el millor fotògraf de nus victorians amb més de 3.000 fotos. Ni els més aficionats a l'Instagram han fet tantes fotos. T'has assabentat que he dit millor fotògraf de nus victorians? Com si hi haguessin molts. Ja, és veritat.
Llavors ho deixa estar. A cagar la via tota la carrera. I es passa a l'escriptura. Anys després, el 1895, publica Sílvia i Bruno. I aquest de què va? Són dos personatges que pertanyen al món de les fades, però es centra en la vida que fan aquests a la ciutat real. Ell era un gran aficionat dels jocs de paraules. Els seus amics estarien fins als nassos del Charles. Ja torna a estar amb els jocs de paraules! Charles, calla't una estona! Què és tot i res a la vegada? Ai! A veure si calles ja, Charles! Li agraden tant les paraules que crea un joc. Com l'Scrabble. En Charles crea la primera versió de l'Scrabble. Ostres! El 14 de gener de 1898. Quan dius la data exacta, no és per res bo. I menys a aquestes altures. Mor a causa d'una grip, Amb quants anys? just abans de fer els 66. Mort sense jubilació! Al morir, Richard Wallace Un gran historiador del segle XIX. diu que a través d'anagrames en la seva obra ha desxifrat que en Charles era Jack l'esbudellador. Jack, el destripador? Sí, en català sona molt malament, però és que en castellà imposa, Home, s'imposa, sí, sí. El destripador. Fins aquí la vida de Charles Dodgson, àlies Louis Lewis Carroll. Carroll.